L'Eva em pregunta què hem de fer per tancar les nuclears. Jo crec que és precisament el tema fonamental. Cal tancar les nuclears. Hi ha un fals debat sobre si les nuclears són en aquests moments una aposta de futur o no. No ho són, no ho poden ser. Des del punt de vista de l'eficiència energètica, des del punt de vista de la contaminació, des del punt de vista de la inseguretat que suposen aquestes instal·lacions, i no només d'això, sinó a més del cost que comporten, és absolutament inacceptable que en aquests moments mantinguem vives i que fins i tot perllonguem la vida útil d'aquestes centrals nuclears. Al conjunt de l'Estat n'hi ha 8, i d'aquestes algunes a Catalunya. És el moment de començar a tancar-les, començant per Garoña i fins i tot seguint més endavant per Escós i Vandellòs. És fonamental que entenguem que en aquests moments la sortida a la crisi energètica passa primer per tancar les nuclears, per tot això que hem dit, però al mateix temps perquè tot aquest cost que ara estem destinant cap a impulsar les nuclears el destinem precisament a allò que toca fer, que és l'ecoeficiència i la promoció de les renovables. Si no tenim clar aquest missatge, si no deixem de confondre la gent fent-los creure que això de les nuclears és una alternativa viable, el que estarem alimentant simplement una bombolla, en aquest cas energètica, que algun dia tard o d'hora petarà i amb conseqüències molt greus.